Seguim amb el mètode de l'autocàs i seguim parlant de la cultura de les organitzacions. Per què ho fem? Doncs perquè és una dimensió sovint molt invisible i molt important perquè té molt efecte en la triangulació de tres coses. 1. Com percebo jo el món. 2. Com percep el món el meu equip. 3. Com percep el món la persona que té responsabilitat sobre l'equip i que la lidera, que puc ser jo o pot ser un altre. En la mesura en què això no està alineat, els equips i les empreses no funcionen bé. Per tant, el que farem és intentar donar una eina que ajudi a ubicar tant a mi com a la persona que ho lidera, si no sóc jo, com l'equip, com l'organització. I per fer-ho farem servir un model simplificat d'un model molt complex. El model complex són els espirals dinàmics. Aquests espirals dinàmics té una versió simplificada, que és la que explica el Frederic Laloux al seu llibre Reinventar les organitzacions, que identifica diferents cultures, diferents tipus d'organitzacions. Hi ha les organitzacions vermelles, que tenen com a imatge una bandada de llops. Hi ha les organitzacions àmbars, que tenen com a imatge una catedral. Hi ha les organitzacions taronges, que tenen com a imatge una màquina. Hi ha les organitzacions verdes, que tenen com a imatge una família, i tenen les organitzacions verd-blaves o teal, que tenen com a imatge una xarxa. Anirem veient cada una de les organitzacions i veurem que darrere d'elles hi ha una visió del món, un tipus de lideratge, un tipus de relació, i que cada una d'elles ha fet alguna aportació. Es necessiten totes, però en la mesura que sabem equilibrar-les millor o pitjor, funcionarem de manera més efectiva, de manera més agradable, de manera més harmònica, de manera més positiva o menys.